començarem la baixada i decidirem aviam cap a on acabem d'anar, ok? Vinga. Anem per baix. I som. També ens agrada disfrutar, Sí, sí. I tant que sí. Doncs per això mateix que ara gaudirem de la baixadeta. Sí, senyor. Okay. Desllevisada. Senyor.
Estem a la Cruïlla, elaborem, que hem baixat abans, camí de pujada fins a la Cirera. O sigui, ara nosaltres estem cap a l'esquerra. Ok. Va, aquí hi ha la bifurcació. Ok? Ara estem a l'esquerra i es baixa. D'allà decidirem, aviam. Està fotografat. Bueno, fins aquí és on hem pujat nosaltres cap a dalt, des de la Riera.